Jugar és la millor manera d'aprendre i amb videojocs és més divertit. Història, matemàtiques, biologia, idiomes, física o programació són algunes de les assignatures amagades en molts videojocs. Què et ve de gust aprendre? Pregunta als teus pares i professors, segur que poden ajudar-te. Tracta els teus companys i companyes com t'agradaria que et tractessin a tu, amb respecte i educació. Darrere dels avatars hi ha persones. A vegades es guanya i a vegades es perd. Alegra't de les victòries dels teus contrincants i aprofita l'oportunitat per aprendre d'ells. Com passa amb les pel·lícules o els llibres, hi ha videojocs adequats per a cada edat. Una etiqueta, anomenada PEGI, indica l'edat recomanada per jugar a cada videojoc. Fixa't bé en elles. Juga amb la teva família i amb els amics. Comparteix amb ells les teves habilitats, els teus progressos i ensenya'ls tot sobre els teus videojocs preferits. Les tasques escolars van sempre a primer. Compleix amb els teus deures i col·labora a casa abans de posar-te a jugar. Estableix amb els teus pares quan i quan pots jugar i sigues responsable amb allò acordat. El món virtual és diferent del real, però tenen alguna cosa en comú. Cal tenir precaució amb els desconeguts. No comparteixis mai cap dada personal o informació sobre la teva ubicació. Parla amb els teus pares abans d'acceptar una invitació de joc per internet. Consulta amb ells abans de comprar o descarregar-te un videojoc o abans de fer qualsevol pagament per internet. Ells comprovaran si és segur i t'ajudaran a triar els més adequats per a tu. Acudeix a ells per a tots els dubtes que tinguis o qualsevol situació que et sembli estranya. Compra els videojocs en botigues oficials i descarrega'ls de plataformes i portals en línia autoritzats. És la millor manera d'evitar virus o enllaços perillosos. Recorda que el videojoc és només ficció. Quan acabes de jugar, el que t'envolta és el teu món, en el qual vius i on hi ha la gent que de debò t'importa.